Bona tarda, estem amb la Neus Muñoz, educadora social, i amb la Núria Mateu, també educadora social de Càritas Sabadell. Són dues professionals que treballen a Càritas Diocesana de Terrassa. Estem amb les jornades de trobada i formació de Càritas Catalunya. Fins al moment, què us semblen aquestes jornades de formació i també de trobada? La ponència del dematí i el curs que hem estat fent ara a mig matí i la tarda, de moment molt interessant. Sí. Quina idea o idees força destacaríeu del que hem vist fins ara, o del que hem sentit fins ara? Bueno, de la ponència del matí ens ha agradat molt perquè sobretot això és tornar a motivar-nos, a engrescar-nos en la nostra tasca. S'ha de ressaltar potser el que ens ha dit l'Anna, de ser valents, d'innovar, de posar en marxa altres projectes per intentar arribar a nous camins i no continuar amb els mateixos, perquè amb aquests camins que ja coneixem ja sabrem quins són els finals. Llavors, per tant, això és el que diem, continuar... Ens ha agradat sentir-ho. Això, sí. En quin taller heu participat tant al matí com a la tarda? El de disseny i redacció de projectes. El vau triar per alguna raó especial? Sí, perquè nosaltres a l'equip de Sabadell som les que normalment dissenyem i redactem els projectes i vam pensar que era una nova oportunitat per millorar els nostres coneixements i portar-los a terme. Què us ha portat aquest taller que fa uns moments que ha finalitzat? Això, Ens ha portat això, el fet de refrescar-nos una mica els coneixements, de tornar a posar una mica les bases teòriques del que pot ser el nostre treball i així poder-ho portar a la pràctica. Sí, noves tècniques també, instruments que desconeixíem, o sigui que, Molt bé. Fantàstic, moltes gràcies a la Neus Muñoz i a la Núria Mateu. Bona tarda. Bona tarda. De res.